seguim amb l'Àngels Bassas, que ens té una sorpresa preparada. M'ha dit que volia fer una cosa diferent. Donem un fort aplaudiment per l'Àngels, sisplau. No sé si... Clar, anaven passant totes aquestes actrius meravelloses i jo m'anava posant nerviosa. Primer he agafat pipí, després m'han suat les mans, amb l'última, amb la Mona ja directament taquicàrdia, i dic, jo, i a sobre em toca l'última. O sigui que el llistó està molt alt i ara aquest senyor també amb aquesta veu, com dius tu. El Pepe? Pepe Rey. Pepe. Bueno, ho intentarem, farem el que podrem. Potser que facin una acció bruciana i em posa... Bueno, començaré amb una cosa que... Clar, aquí el Joan ens va liar. On està el Joan? Ah, aquí. El Joan ens va liar i em va dir, no, fes el que vulguis. Però tu tens clar el que és donar-li llibertat a una actriu per fer el que vulgui, realment? Triar el que vulgui? Sí. Vull dir que ens ha donat plena confiança. Llavors, porta diverses coses i depèn de les cares d'avorrits que vegi i tal, m'aturaré a la meitat i us deixaré tranquils o aniré fent. El primer és... Ara podria enganyar-vos i dir-vos que m'he passat una setmana estudiant, però no, m'ho sé de memòria perquè... Home, també ho he repassat, M'ho sé de memòria perquè vaig fer el TNC fa uns mesos, que és el Comte Arnau de Maragall, i és el tros en què la dona del Comte Arnau passa comptes amb el seu marit, perquè el seu marit està sempre anant por ahí, i ella ve a reivindicar, sí, està molt bé, però la que porta la logística de la casa i la que sempre està al peu del canó sóc jo, mentre tu estàs por ahí, no? I li diu, en el bon temps, a casa nostra, jo feia igual que ara fas tu. Tu sota el cel, jo sota un sostre. Per a una mare tot és un. Quan els infants i les criades eren dormits, ja de nit gran, jo recorria les estades com un fantasma vigilant. Jo veia els somnis i figures volar damunt dels fronts dormits. Tocava el rostre a les criatures per si eren freds o bé enardits. Veien llur jaç a les serventes, el de la dida vora el brés, en positures diferents, i en el llur son encara més. I per la casa tenebrosa, tornant al nostre llit retret, m'hi esmunyia silenciosa, vetllant encara ton son inquiet. Berta, em deixes el teu micro? Ai, de qui ets? A veure, jo tu et conec. Bueno, em dic Àngels i tal. Bueno, estaria d'acord, val, i li diria a la Barbie que segueixo dormint. Fetge de llet. Ofereixes legal pels cops de puny i el cap a la injustícia i sota el front no hi tens un ull capaç de distingir qui t'honra i qui t'ofèn. Que no te n'adones que només els imbècils compadeixen el malfactor que és castigat abans de fer el delicte. On són els teus tambors? El rei de França va sembrar banderes per aquest país mut i amb el seu casc emplomallat comença a amenaçar els teus dominis mentre tu, foll moralista, quedes assegut cridant «Ai, las! I per què ho fa?» Això no estava preparat, pobret. Us ho juro que... Jo t'he dit allò de la sorpresa, però no anava per tu. O sigui, li he dit, mira, igual agafo l'altre micro, el que passa és que t'anava veient i dic, ostres, em va perfecte. Te caic un bé. Sí, no, això era un tros de... Em sentiu bé amb aquest micro? Sí, vale. Això era un tros del Rei Lear, Shakespeare, de la Goneril. Muy mala, muy mala, muy mala. Que vaig fer al Romea fa uns anyets, el 2005. Va. I ara us llegiré alguna altra cosa, aquest quasi me'l sé de memòria també, perquè m'agrada molt, que és Martí i Pol, i diu a voltes, una tarda qualsevol, la tendresa s'instal·la a les paraules i una pluja finíssima fa sorgir flors als aiguamolls i créixer gest pels rostos. Llavors fa de bon rossolar per un pendent de mots degudament aseptitzats i assabentar-se entre glop i glop de cafè que en algun país llunyà la guerra encara persisteix i la gent es mor de fam. Un
aleshores fàcilment exclama: quins malparits els homes. A voltes, ja dic, la tendresa s'instal·la a les paraules. Gràcies. Miqui, oi? I ara us llegiré una mica de Rilke, que és un tros molt bonic. Jo crec que he triat algunes coses d'aquestes perquè llegint els teus poemes, Joan, tens un esperit bastant combatiu i punyent i a vegades fins i tot són gairebé com una escopinada, no? I això m'agrada. Són molt valents. I inconscientment em sembla que la tria que he fet una mica és perquè són també així una mica... Un fort aplaudiment per l'Àngel. Aquest potser que deixa. Aquest no me'l sé, però és molt bonic. Això és Rainer Maria Rilke dels Quaderns de Malte. A fora han canviat moltes coses, no sé com. Però a dintre, i davant de tu, Déu meu, a dintre davant teu, que ens mires, no estem mancats d'acció? Prou descobrim que no hem après bé el paper. Busquem un mirall, voldríem treure'ns el maquillatge i arrencar-nos tot el que portem de fals i ser veritables. Però en algun lloc encara se'ns agafa un tros de la disfressa i allà queda. Un deix d'exageració resta en les nostres celles i no ens adonem que tenim els llavis arquejats. I així anem pel món, un burleta i una meitat d'ésser. Ni homes de debò, ni actors. No hay tecla en un piano en la que no vea la seda de tus dedos. No hay sinfonía en el ambiente que no siga el vaivén de tu batuta. No hay tribuna que no albergue al atril al que honraste, compañero. La muerte disfrazada de cáncer, padre, se comió tu vida. Pero tus manos, tus dedos, mientras pudieron, siguieron tejiendo música. Te morías, irremediablemente, sin opción. Pero tus dedos, mientras pudieron, siguieron tejiendo música. Quizá por eso, acaso por lo que callo, incluso con seguridad por lo que olvido, te digo que no habrá muerte, padre, que pueda borrarte. Porque la música, tu música, padre, que era tu propia esencia, que era tu misma vida, es imborrable. M'agrada molt Franz Werfel, que era un gran poeta, no sé si algú el coneix, va ser el tercer marit de l'Alma Mahler, musa de tantíssims artistes, dona de Gustav Mahler, després de Gropius i finalment de Werfel. I Werfel era bastant també, era bastant filosòfic, i he agafat un tros que m'ha agradat perquè és una mica una cosa que segueix passant, que passa, per exemple, en els diaris, que les arts estan relegades a un segon, ja no sé si tercer o quart o cinquè terme, i els esports, l'economia i totes les altres seccions ocupen pàgines senceres i portades i tal. I això aquest senyor ho deia ja l'any 44, a més d'altres coses que fan posar la pell de gallina perquè les estem vivint ara una altra vegada, crisi econòmica, abans de les patacades, etc., o després de les patacades, perquè aquest senyor ja va viure les dues, en fi. Diu, en nuestros tiempos, las artes han quedado relegadas a la categoría de esas manifestaciones de la vida a que generalmente se hace referencia en caracteres reducidos en las publicaciones. La política, la tecnología, el deporte, la bolsa, los negocios, estas son las serias realidades que reclaman la atención del llamado hombre completo, incluso aunque le vayan mutilando en vida todos los minutos del día. Todo lo demás es considerado adorno, relajación después de la jornada de trabajo. El hombre moderno vive en un estado de constante desesperación que era conocido y desconocido del antiguo. Padecemos de la carencia de la felicidad, o incluso de la asfixia de la felicidad dentro de nosotros mismos. Porque toda felicidad es la conciencia de la no existencia de la muerte. Esa es la comprensión maravillosa y gozosa
de que no hay muerte. Es función del arte, y siempre lo ha sido, imbuir en nosotros, en ciertos momentos, esa felicidad de la no existencia de la muerte. ¿Cómo ocurre, pues, que esos momentos se están haciendo cada vez más raros, que la gente está cada vez menos inclinada a ese rapto creativo liberador? El arte es el más generoso reflejo de las fuerzas prístinas del alma en exilio, que vagan en la diáspora de la vida moderna. Todo poema verdadero tiene el poder de evocar en un lector sensible un estado de singular deleite largamente perdido. Es en ese despertar donde reside el más profundo secreto del efecto estético. Un poema inspirado abre nuestros ojos a lo imponderable. Sin mundo interior no puede haber mundo exterior, y sin imaginación no puede haber realidad.